Després de 12 edicions terrorífiques de la Zombie World, aquest any els zombis no viatjarem a Sitges. Però això no acabarà així. Com a bona franquícia, tornarem l'any vinent més forts i amb més novetats monstruoses. Moltes gràcies per caminar amb nosaltres, zombis. L'any que ve ens menjarem, Sitges. Vinga, cuideu-vos.